Bueno, hola, buenas tardes. ¿Te puedes subir el micro? Creo yo. ¿Hay mejor? Bueno, hola, buenas tardes. Hola. Desde la barra. Bueno, pues estamos aquí otra vez de nuevo en la Falla Boi Ruiz Socors. Estamos emitiendo en directo por nuestro canal de YouTube. Benvingudes, benvinguts a esta segona edició del Club de les Històries. Recordeu que el Club de les Històries és esta cita que nosaltres tenim tots els exercicis fallers per a reflexionar sobre temes que envoltant el lema de la nostra falla i que ens pertoquen com a fallers, no? Com a món faller. Enguany, el lema de la falla és 1,5 graus i augmentant, o sigui, volem fer un monument faller que reflexione sobre el canvi climàtic i per què estan passant les coses que estan succeint de temperatures extremes i de contaminació i d'aquest canvi que tots jo crec que ja estem notant en les nostres vides. Enguany hem fet esta edició d'esta segona cita del Club de les Històries. Volíem que girara un poc entorn a la nostra petjada de carboni en el que respecta a l'alimentació. En totes les falles som un col·lectiu on ens agrada molt ajuntar-nos per dinar, per sopar i per beure cervesa. I està també guai saber per què aquestes accions de cada dia i que en el col·lectiu faller són molt nombroses i molt col·lectives com dia, tenen també un impacte i com a fallers i falleres que estem conscienciades pel canvi climàtic també podem fer la nostra xicoteta acció per a millorar esta petjada de carboni, aquest impacte en el clima o a millorar els efectes del canvi climàtic. Ja no m'enrotllo més perquè les primeres persones que vindran a l'escenari són Victòria i Ceci, que són de la MAE, d'ací de València, de l'Associació de Dones Agricultores i Ecologistes, i venen a parlar-nos un poc de la tasca que elles fan, superxula, d'espigoladores, elles us contaran tot. No sé si sabeu que el 14% de la producció d'aliments en el món es desperdicia abans en el procés de venda o de producció, o sigui, ni tan sols en el moment ja d'estar en les llars, el 14% de tota l'agricultura del món. Entonces, crec que nosaltres tenim l'hort així al voltant i elles segur que ens van a contar coses molt interessants. Gràcies. Bueno, buenas. Nosotras somos AMAE, somos Victoria y Cecilia. Y bueno, pues venimos aquí un poco a daros a conocer qué es lo que hacemos y bueno, de las necesidades que hemos visto a lo largo de nuestras actuaciones. O sea, nosotras no teníamos ni idea de la situación cuando empezamos una de nuestras actividades, que fue el reciclaje de Mercavalencia. El desperdicio, o sea, la cantidad de desperdicio de frutas y verduras que se desecha simplemente por estética, o sea, simplemente porque tamaño, la maduración, tiene un pic que no interesa para el consumo. Y entonces, claro, nosotras no teníamos ni idea en absoluto de que esto, o sea, al final, una de las cosas es que si no lo ves, no existe, o si no, pues lo vimos y dijimos, ostras, es importante, ¿sabes? O sea, vimos una necesidad bien clara y fuimos para allá, o sea, nos juntamos nuestro pequeño equipo y estuvimos, pues vamos a organizarnos, porque luego también participaban diferentes colectivos. Y nada, nosotras lo que hacíamos, empezamos en Mercavalencia con el reciclaje de verduras y frutas. Y entonces nosotras lo que hacíamos es preguntar por todos los
stands, por todos los puestecitos de frutas y verduras y decíamos, oye, ¿tenéis algo para reciclar? Porque somos un colectivo que luego se lo vamos a dar a familias que están en situación de vulnerabilidad y, bueno, pues darle un poco de salida a todo este alimento. O sea, es que creo que con esa cantidad de frutas y verduras, igual me pasa un poco, pero, o sea, podemos proveer a familias de Valencia, a la gran mayoría de familias de Valencia que están en situación de exclusión social, en riesgo de exclusión. Y entonces, bueno, empezamos un poco ahí como nuestra actividad. Luego ya nos empezamos a juntar con más colectivos, hicimos un poco más de red y ya nos juntamos con Aprofita Valencia, que no sé si lo conocéis, está impulsado por el Consell Alimentari. Y vino también Espigoladors de Cataluña y nos instruyeron un poco el tema de las espigoladas, ¿vale? Que las espigoladas, que ahora se ha perdido en la cultura valenciana, pero eso es típico de toda la vida de la huerta de Valencia, que incluso entre los agricultores tenían como una comunicación, o sea, como un lenguaje que si tú, o sea, si por ejemplo el agricultor ponía una barra, como un palo, lo ponía y decía, o sea, es como el lenguaje de que tú puedes entrar y puedes coger lo que ya el agricultor no quiere. Entonces, pues, bueno, quisimos un poco como volver a esa cultura valenciana de las espigoladas y entramos ahí en Aprofita Valencia y intentamos coger pues esas ideas que nos estuvo instruyendo Espigoladors. Y entonces hemos hecho diferentes actividades con Espigoladors y luego con Aprofita Valencia. Y nada, pues o sea, hemos recolectado, me acuerdo del año pasado estuvimos recolectando en Valencia, creo que era en Terra y Chufa, hicimos una espigolada que recolectamos 3.000 kilos de calabazas que se iban a desechar porque simplemente no había venta ya más y necesitaba empezar en la nueva cosecha. Entonces, claro, se iba a desperdiciar una cantidad gigante de calabazas. Y bueno, luego pues hacemos la conexión somos como un poco las intermediarias, por así decirlo, con diferentes entidades que trabajan con familias en situación de vulnerabilidad. Entonces, pues ya pues hablábamos, por ejemplo, hemos trabajado con los del Cabañal, en Malilla Solidaria. Y Amigos de la Calle, que también es una asociación del Cabañal que da de comer a más de 700 personas. Y entonces, como pues eso, intentar hacer un poco de red entre nosotras, ¿no? Y ver qué podemos hacer para no cambiar el mundo, porque está claro que no vamos a cambiar el mundo, pero pues cambiar nuestra pequeña realidad. Y bueno, yo quería añadir una cosita, que lo que empezó, bueno, yo soy Chechi, soy italiana, entonces si digo alguna cosa que no, vosotros pasáis. O sea, de verdad, yo empecé el reciclaje en Mercavalencia con otro colectivo, en plan como así más anárquico, más antiinstitucional y autogestional y tal, y de verdad lo que impacta, o sea, fuertemente, ¿no? Porque igual estamos acostumbrados en casa o si hemos trabajado en hostelería o hemos visto algo, ¿no? Todas somos conscientes un poco del desperdicio de alimentos que ocurre todos los días en nuestra sociedad, pero llegar a Mercavalencia y ver palets enteros, así, de comida, tiradas, y de verdad muchas veces, o sea, sí que había también, bueno, había que rebuscar, ¿no? Porque sí que hay también mucha comida podrida, no sé cómo se dice. Podrida. Pero realmente, o sea, la mayoría de la comida que se tira es por su aspecto. O sea, es estética. Entonces, también una labor que estamos haciendo de forma paralela, ¿no? A la labor luego más activa, digamos, de intentar cambiar nuestra pequeña realidad, es el concienciar y el sensibilizar. Porque crear espacios como estos, en los que hablemos entre todas y nos relacionemos y intercambiamos ideas, es súper importante. Porque lo que decía Vic, que si no lo ves, no existe, pues hay que empezar a ver las cosas y hay que empezar a pequeñitos granitos de arena, pero eso, en plan, crear también esos tipos de espacios, crear debates y preguntarnos también nosotras mismas, ¿no? En nuestras casas primero, que era un poco lo que hablamos también con Francisca, qué es lo que hacemos, ¿no? Y qué es lo que queremos hacer. En la pequeña salsa de tomate que queramos tirar porque ha sobrado o cualquier otra cosa, ¿cómo se llama? La cosa de las patatas, la piel de las patatas, ¿sabes? Cualquier cosa.
En plan, todo se puede aprovechar y estamos en un momento también social bastante delicado. Entonces creo que esas herramientas nos vienen bien a todas y hay que saber aprovecharlas y juntas también, ¿no? En plan, porque individualmente bien, pero colectivamente siempre mejor, pues intentar crear esos tipos de espacios, ¿no? Entonces, bueno, esa pequeña aportación que vamos a hacer hoy para seguir sembrando semillas y esperar que pues todas juntas podamos algún día de verdad cambiar un poco las cosas. Si se quiere hacer preguntas o si es, no sé, algún tipo, no sé. Vosotras no producís. Nosotras no producimos. Nuestro objetivo fundamental es ir en contra del desaprovechamiento, ¿vale? Pues eso, es intentar crear esos espacios y crear vínculos y hacer red entre todas las entidades y juntarnos para poder, oye, que también hacer, por ejemplo, un listado de productores, oye, que nos llamen y decir, a ver, somos una asociación también de reciente creación, estamos ahí como muy, pues eso, con mucho aprendizaje de por medio y tal. Somos tres. Entonces, bueno, nuestros recursos y tal, pero intentamos eso, movilizar y, por ejemplo, pues eso, hacer yo qué sé, los productores de aquí Valencia más cercanos de tal, pues oye, que nos cuenten con nosotras para, oye, mira, me van a sobrar no sé cuántos kilos de tal, veniros con vuestros voluntarios y veniros y me lo recogéis. Y ahí que vamos. Así que nada, eso es. Bien, muy bien. Pues nada. Bueno, molt bé. Pues després de parlar de les fruites i verdures, haurem de parlar de la carn i per això tenim el nostre faller César, que pertany al grup local de Greenpeace València i que, bueno, que ja que és faller i que ens pot parlar moltes coses molt interessants, pues l'hem convidat per a que estigui així en l'escenari i siga que vinga a fer. Bona nit a tots. Ja em coneixeu la majoria, soc César, soc responsable de coordinador de voluntariat del grup de València i un dels temes que referent al tema del climàtic i que ara estem treballant com una campanya és el tema de la ramaderia industrial. Anem a veure que el tema de la ramaderia industrial està molt connectat en molts aspectes que treballa Greenpeace. Està connectat en el tema del canvi climàtic, està connectat en el tema de l'aigua, està connectat en el tema de l'ús del territori, és a dir, és un tema que nosaltres ara considerem molt important. Fins ara en Greenpeace era un tema en alguns aspectes un poc tabú, però després dels últims informes s'hem atrevit i em vaig a pegar el conyazo. Esteu preparats i el que fem és de Greenpeace, que és un poc ser la mosca cojonera. Però ho vaig a fer, sobretot, recolzant-me en dades. No vaig a ficar emocions ni coses d'aquest estil. Anem a parlar de dades reals, de xifres, que ens van ajudar a entendre un poc el problema. La ramaderia industrial no s'aliena al sistema econòmic en el que vivim. Es basa en produir molt, produir ràpid i produir barat. Com qualsevol empresa, indústria, produir molt, maximitzar els beneficis i obtindre un bon rendiment. Entonces, la ramaderia industrial intensiva no està diferenciada del sistema actual econòmic, forma part d'ell i, per tant, té els mateixos objectius. Jo és que, després de veure les dades, en volta de parlar millor de ramaderia, parlaria d'indústria, indústria ramadera, més que de ramaderia. I les dades són prou alarmants perquè en els últims anys està creixent molt la producció d'aquest tipus de ramaderia. I junt a aquest creixement de la producció també ve associat una emissió de gasos d'efecte hivernacle
que altres indústries estaven baixant, però, clar, si per un lloc, per una banda baixem, però per l'altra augmentem, doncs se quedem un poc igual. I per això estem un poc en Greenpeace alerta en aquest tema. El primer problema que planteja la ramaderia industrial és el problema de la contaminació de l'aigua. Al final, els purins, els cremers dels animals són uns residus que se generen en gran quantitat. Al final són macrogranges, que és l'exponent més important de la ramaderia industrial. I aquests residus van a parar, se filtren en els aqüífers i a més també en aigües superficials, no sols en els aqüífers. I això està degradant molt el territori, està produint que localitats que estan properes a aquestes macrogranges no tenen aigua potable, se tenen que fer ja tractaments, una situació complicada. De fet, veurem xifres que recolzen aquesta informació. Després està el tema del canvi climàtic, directament l'emissió de gasos de tipus efecte hivernacle, que el que estan fent és també no contribuir a que aquesta baixada en la part de la indústria o a la part de serveis estigui sent compensada. Això és un altre problema. Després, aquesta ramaderia és una ramaderia sense terra. Una ramaderia sense terra. Actualment, fins fa poc, tenien la ramaderia extensiva, que els animals pastaven, utilitzaven la terra, menjaven de l'entorn, inclús ajudaven a netejar boscos, etc. Ara no, ara estem en una situació en què és una ramaderia que no té terra i que, per tant, hem d'agafar una sèrie de territori que anem a veure xifres superalarmants, que estem utilitzant el 80% del territori que s'utilitza per a l'agricultura s'utilitza per a generar piensos que al mateix temps van a servir d'aliment als animals. I aquesta és una dada prou impactant. I després també tenim el tema del transport, que s'utilitza per a aquests piensos transgènics, són piensos basats en soja, blat, altres cereals, que al final produeixen una desertització. Per exemple, el tema de la soja és molt preocupant perquè també és un tipus de plantació agressiva en la terra. Tenim el problema dels boscos en l'Amazona, que ahir també s'està plantant molt. En els últims 30 anys crec que l'Amazones s'ha disminuït un 30-40% degut a aquest tema, al tema de les plantacions, per a generar piensos per als animals. I això també és un problema molt greu que du la ramaderia industrial. Un altre tema és que per a mi no hi ha que obviar el tema del patiment animal. N'hi ha que ser clars. Tenim animals, sers vius, que senten, que són mamífers, que tenen un sistema nerviós central, com nosaltres, i que estan afinats, que estan en unes condicions, en les granges, hi ha vídeos que podeu veure, que el propi Greenpeace té vídeos, en el qual podeu veure en quines condicions estan aquests animals. I al final són fàbriques en què l'animal simplement és una matèria prima que s'utilitza per a un procés productiu. És un número, i no hi ha més. Després hi ha associats a aquesta falta de llibertat, a aquest, entre cometes, maltractament dels animals, hi ha associat l'ús intensiu d'antibiòtics, una sèrie d'efectes col·laterals que tampoc ajuden al tema del canvi climàtic. I, per últim, també dir que la ramaderia industrial podríem plantejar el debat entre, hi ha el tema que no ens dona medi ambient, està clar que no li va bé en el tema de la ramaderia industrial, però econòmicament ens dona una part, el binomi entre economia i medi ambient. Les estadístiques diuen que no aconsegueix aquest tipus de macrogranges, aquest tipus de fàbriques, no aconsegueixen retindre a la gent, a la població rural, no aconsegueixen fixar-la. I això són les estadístiques. Per què no aconseguim fixar-la? Perquè al final se tracta de fàbriques, d'empreses superindustrialitzades, molt mecanitzades, que incorporen molta tecnologia, i una macrogranja en 25 treballadors és suficient. A part dels efectes col·laterals, olors, situació de l'aigua, etc. No retenen, no fixen gent. Per això, per part de Greenpeace, tenim molt clar que estem en contra completament de la part de la ramaderia industrial. Estem a favor d'una ramaderia ecològica, extensiva,
però això també pot ser viable sempre que tinguem que fer un esforç en la reducció del consum de productes d'origen animal. No se posicionem clarament en contra del consum de carn, però estem a favor realment d'una disminució del consum de carn. Ara veurem xifres en les que estem de consum i podem d'alguna manera comparar. Què més? Si vols, Seba, anem a veure xifres. Si crec que és el micro és uno. El micro ja me mateu. Entonces la campanya és menos es más, el tema dels aliments, com reduir la producció i el consum de carn i làctees per a una vida i un planeta més saludable. No vaig atossigar-vos tampoc en moltes dades. Anem a anar prou ràpid i anem a anar a dades que ens criden l'atenció i si algú té qualsevol dubte, qualsevol qüestió, parem i discutim. El que tenim clar és que Espanya és un dels majors productors de carn de porcí. La carn de vacú està baixant. Ara hi ha una sèrie prevista de macrogranges també el tema de vacú que estem ahí lluitant. Però, en general, el problema que tenim és que som els quarts productors a nivell europeu de porcí i que molta d'aquesta carn l'exportem, però, clar, el fet de treballar com un tipus de ramaderia industrial en el territori produeix les seues conseqüències. Passem. Me fiquem més per així? Sí. Passem, si vol. Després està el tema, aquest és un gràfic un poc difícil d'explicar, però, resumint-ho, podríem dir que si seguim en la utilització de recursos que tenim en aquests anys i tenim en compte el creixement demogràfic de molts països com Índia, el sud-est asiàtic, anem a necessitar en 20 anys o 30 anys anem a necessitar 4 planetes com este. Jo crec que és un dato important i que tenim que tenir en compte. No podem mantenir el sistema de consum, de producció, de l'utilització de recursos. Al final els recursos són limitats. A nivell del sistema econòmic no és limitat, sempre pot generar beneficis, però els recursos sí que són limitats. Entonces, què suposa el consumir, el produir menys aliments d'origen animal? Ja directament això millora el clima. Millora el clima perquè actualment el 24% de les emissions de gas d'efecte d'hivernader són originades per el sector agrícola, el 14% per la ramaderia i reduir i aquesta data també és important, el 52% de les emissions de 2050 seran originades pel sector agrícola. Estem parlant del 50%. Estem treballant molt el tema de l'energia i tal, però aquest tema és important. Les dades, la producció de dades així ho diuen. Entonces, reduir un 50% del consum i la producció de productes d'origen animal, en particular, sempre se centra més a la carn i els làcteos, pot reduir un 64% de l'emissió. Entonces, ja seria una primera part. Després tenim el tema de la biodiversitat, l'estar utilitzant tant de territori per a produir piensos, que utilitzem el 80% del territori que s'utilitza per l'agricultura per a produir piensos, això té un cost. Al final, estem produint una extensió massiva. Al final no hi ha territori, no hi ha lloc. És com dic jo que al final no va haver ningú tros de terra que no estigui escriturat. És així. Entonces, al final, des de 1970 el planeta ha perdut la meitat de la seva vida silvestre, però ha triplicat el nombre d'animals per a la producció d'aliments. Se calcula que més o menys és responsable del 80% de la deforestació. Quan més s'ha d'origen vegetal i d'origen animal, podem reduir el risc d'extinció fins a un 20 o un 40% per al 2060 per a aus i mamífers de mitjà i gran tamany. Després, uns datos per a mi molt alarmants és que la ramaderia utilitza el 26% de la superfície terrestre, però aquesta dada per a mi és molt significativa. El 75% de la superfície agrícola mundial està dedicada per a produir piensos per als animals. És una dada... Jo no la coneixia fins a aquest estudi, però em pareix molt bestial, perquè si estem parlant de que hi ha problemes de fam en molts llocs del món,
estem utilitzant el 75 i 80% per alimentar animals, que al seu mateix temps ha de de matèria prima per a un producte manufacturat que nosaltres anem a consumir. Se calcula que entre 1960 i 2011 el 65% dels canvis de l'ús del sòl han canviat a partir de la ramaderia. Després tenim el tema de la contaminació de l'aigua que havíem comentat abans. Són una de les principals responsables de la contaminació de les aigües. Està el tema dels purins, que al final generen algues, que al final acaben degradant, tema del mar menor, etcètera, que acaben degradant la vida en aquest tipus d'aigües. El número de zones muertes també ha augmentat el 75%. Ja la ramaderia consumeix el 29% de l'aigua dolça del planeta. Clar, i d'ahí el 98% s'utilitza per a produir piensos, són els 2% dels animals. Estem parlant que és una barbaritat. I estem parlant que cada vegada plou menys, que els recursos hídrics són escassos i estem utilitzant un 98% per a produir piensos. I el tema d'elegir un tipus de dieta que podríem dir mediterrània, vegetariana, vegana, sempre que el consum de carn sigui més excepcional o estigui a la cúspide, com està la mediterrània, que està allà, que pot contribuir sempre a reduir aquesta aixafada hídrica o tot aquest problema. Després està el tema més egoistament, pensant en la nostra espècie, pensant com humans, del tema de la salut. Hi ha estudis que parlen que un consum excessiu de carn roja o de carn processada accelera o pot contribuir a una sèrie de càncers, obesitat, diabetes tipus 2, malalties cardiovasculars. Inclús la gent que no participa d'un consum molt elevat de carn, a través del tema de les resistències a antibiòtics o el tema d'enfermetats d'animals salvatges, que es passa el tema coronavirus, que no està clar, però hi ha indicis que pugui vindre per ahí, també es veu afectat per aquest tema. Sí. I un poc aquí el que s'ha utilitzat és una frase que la millor medicina és l'aliment i l'aliment és la teva medicina. I el que s'aposta és per intentar establir un tipus de dietes en què la carn sigui prou secundària, excepcional, etc. Dins d'un procés lògic, sabem que és molt complicat, que en la nostra cultura el menjar carn és una cosa que està molt instaurat, però tenim que ser conscients un poc de lo que du aquest consum excessiu. Torno a repetir, no estem en contra del consum de carn, sinó estem a favor d'un consum moderat. És important. Sobretot perquè no volem assustar. Per estratègia política, vamos. Què és el que diu la OMS que seria recomanable? 300 grams per setmana. 300 grams per setmana. Sí. Bueno. Sí, pot ser dins 4 verdures, 4 de carn, el que cap en la palma de la mà. I el peix? Sí, bueno. El peix nacional, ¿no? Lo que cap en la palma de la mà, anem a dir, una pérdida més o menys. Està calculat que el recomanat és 54 grams per dia als homes i 41 a les dones. Ara estem en 257. I això és un poc la idea, no? D'anar adquirint consciència de que no estem soles, que tot té unes conseqüències, però així hem parlat de dos vessants, perquè una és la vessant del consum, però l'altra és la vessant de la producció. Si Espanya aconseguim baixar el consum, però seguís produint per exportar, com és el quart sector a nivell mundial de por sí, tampoc, en teoria tenim que treballar les dues coses. Entonces, bueno, això és un poc el plantejament que tenen en quant a consum de carn. Se pot aconseguir, és que és una qüestió d'hàbits. Si passem... I la situació en Espanya referent al tema de la ramaderia del canvi climàtic. És el quart principal emissor de gasos d'efecte hivernacle. Està el metà, que és el 61,8, després l'òxid nitrós, que és el 51, que ve de l'agricultura, també tot el tema herbicides, pesticides, etc. I al final estem 85 milions de tonellades.
Seguim passant, anem a veure més dades d'Espanya. La ramaderia va consumir 48.000 milions de metres cúbics d'aigua i tornem a aquesta dada. El 98% correspon a una producció d'aliment. És l'equivalent crec que ho diu ahir, al consum dels hogars espanyols durant 21 anys. El que s'està consumint en quant a aigua per la ramaderia. Al final apareix un sector que està prou amagat, però que està tenint molta repercussió en la vida de la gent, en el canvi climàtic, en tot. I així són dades que se tenen oficials, que el 41% dels aqüífers catalans estan ja contaminats per nitrats, que hi ha centres de 9 municipis que tenen elevació i concentració de nitrats i que això està suposant ja que fer una llavor i eixa aigua perquè sigui potable, etc. De fet, la Unió Europea ja va obrir un expedient sancionador a Espanya per el tema dels aqüífers i al final acaba sancionant i és una multa que se va pagar i que la pagarem tots. No la pagarà la indústria, no la va pagar, l'anem a pagar tots els contribuents. I això ja està ahí. Seguim. Després un altre tema important que és l'ús excessiu d'antibiòtics. Espanya és el líder. En el Mundial no ens ha anat molt bé, però a la part dels antibiòtics som els líders. En el tema d'Europa, el líder. El segon que ve és Itàlia, que té 230... Espanya té 230 més que el segon. I així han parlat alguna vegada de per què en Espanya es donen més antibiòtics i tal. Que al final hi ha polítiques amagades del que són de la indústria, que és si hi ha un animal malalt, no l'aïlle, tracta a tots i al final és complicat. Les polítiques que ahir ja no arribem a veure aquesta informació, però el que està clar és que hi ha excés d'antibiòtics i que se calcula que, clar, al utilitzar tant d'antibiòtics, les bacteris es van fer cada vegada més resistents, això és una problemàtica sanitària mundial, que se calcula que en el 2050 hi haurà més morts per el tema de resistència d'antibiòtics, de bacteris, microorganismes, etc., que el propi càncer. Entonces, pero una pregunta, esos porcentajes, o sea, que en España se utilizan más antibióticos que en el resto de Europa, sí. En el resto del país, pero porque produïm més carn o sí. perquè tenim més ganado? Tenim molta producció, som els quarts a nivell mundial, no m'ho veureu ara en el tema de porcí. Pero Perdón. Sí, pregunta. No, si existe una correlación real entre la producción y el consumo de carne y esto de los antibióticos. Clar. Perquè quan més producció de carn, més animals, més se poden ficar mal, més probabilitats que es fiquen mal i, per tant, hi ha que tractar-los. El que hi ha qüestions no clares, que és que econòmicament i productivament una granja, quan hi ha un animal mal, què és el que fa, que tindria que fer i què altres coses fa. I moltes vegades s'abusa de l'antibiòtic. Nosaltres mateixos els humans abusem dels antibiòtics en general. La sanitat abusa dels antibiòtics, etc. I hem arribat a un punt en què és un problema. De totes maneres, si voleu, la font d'alguna d'aquestes xifres us la puc donar, perquè així hi ha d'alguna manera una presentació que està més clara, és OMS, FAO, el Ministeri de Transició Ecológica. Si algún dato voleu, oye, que esto no me queda claro, pues vamos a ver el origen y la fuente y os digo, esta es la fuente exacta, ¿vale? Para que he dicho que sorte un respaldo científico y real, ¿vale? Lo que siempre yo por de las años todo sobre España, hay de como días y largas, y ahora sí que han cambiado el estado, o sea, la normativa, ahora ya nos pueden picar les gallines en materes, ahora tienen que estar todos en tierra. O sea, que el animal está un poco menos potencial, no están grandes. ¿Es la ley de bienestar animal? Sí, por eso digo que eso... Oye, también es una producción. Va evolucionando, necesitas más terreno para producir el mismo volumen. Al final estem parlant d'aquestes xifres. Sí que és veritat que si entrem al detall, de com estan els panys actuals, etc., doncs hi ha 3 denúncies. Tindria que veure no hi ha molta inspecció, cada granja com funciona, etc. Però en principi són dades, en teoria, fidedignes que estan basades en dades oficials i en estudis científics. Espanya justament no és el tema avícola i tal, és més en el tema porcí i ara el tema vacu també en Súria, que també s'està manejant prou, però sobretot és el tema porcí. Sobretot en Catalunya hi ha molta producció de porcí.
Bueno, un poc també seguint la informació que tenim en Espanya, doncs 9,4 milions d'hectàrees de terres que s'utilitzen al conreu per alimentar a la ramaderia. El 61,5 es troben a Espanya, el resto s'importa, no? De Argentina, soja, tota aquesta matèria prima que s'utilitza com a aliment com a pienso per als animals s'importa. Bueno, ja no he documentat sobre el tema d'Argentina, les situacions del territori, de plantació, de soja, bueno, com està la terra, com està allà. Al final també és una dada significativa que ens ajuda a veure el tamany del problema és que el 45% de la superfície agrícola total, que sumaria, que seria Andalusia, Castella-La Manxa, Comunitat Valenciana i La Rioja. És molt de territori, és molt de territori. I tornem a parlar un poc del mateix, no? És a dir, si el territori agrícola lo utilitzem al 70 sempre a fer piensos. És un poc la dada més... I després també s'utilitzen, així estan prohibits els transgènics, però bueno, si comprem d'altres llocs, aquest tema s'evita, ¿vale? Vale, així un poc el que comentava, no? En Espanya és el quart productor mundial, després de Xina, Estats Units i Alemanya. Se sacrifiquen 47 milions d'animals, el tema del que hem parlat, dels purins, del que suposa. I en Catalunya és el 40% de la producció de cas, de Castilla i Lleó i Aragó. I ara tenim una lluita important ahí en Noviercas, que volen ficar una supermacrogranja de Bakú. I per a que tinguem una idea de lo que suposa introduir un tipus de macrogranja, jo sempre veig este dato, que genera 368.000 tones de purins a l'any, equivalent a tota la població de Madrid sencera. I aquesta macrogranja fa això. Si era més gran a nivell mundial. Entonces, al final, ¿quiénes son las propuestas desde Greenpeace? Pues, per lo vist anteriorment, la reducció del consum de carn i làcteos, la idea quina és reduir un 50% pel 2050, sobre 16 quilos de carn per persona a any, 300 grams setmanals, i això és un poc la idea. Després, què passa, Sebas? Després acabar en tota la ramaderia industrial, si pot ser. És que tot això va lligar, si acabes la ramaderia industrial i potència de la ramaderia ecològica, també hem de ser més conscients, al consumir més carn, aleshores podríem dir que aquesta economia seria suficient per a aquest nivell de consum de carn, etc. Però la idea és reduir una moratòria per el que ja existeix, de projectes en marxa i poc més. Si teniu algun dubte, alguna qüestió, us ha aixecat. Ja ho m'he aixecat. Però ja està. Després, si voleu informació, s'està preparant en alguns xefs a nivell estat espanyol, europeus, alguns tipus de dietes especials, un poc com combinar tots els aliments per intentar arribar a aquest objectiu. Jo tinc una pregunta a nivell de Greenpeace. Com llanceu aquestes propostes? Van dirigides a les persones individuals que estan a casa o arribeu a les entitats més grans o com funciona? Ahí és un poc de... Ja entrem per moltes vessants, no? Per una banda tenim el tema de conscienciar a la gent directament, pressionar a empreses, pressionar indústries, incidència política, pressionar polítics, manifestacions, xerrades, és a dir, toquem diferents àmbits. El que passa és que jo sempre pense que els canvis és complicat que vinguin des de les institucions, des de dalt. Jo penso que els canvis sempre venen des de baix. Des de la pressió de baix, aquesta pressió dur cap a dalt i a partir d'ahir les coses comencen a canviar. No crec. Jo penso que té que vindre un poc per ahir. Però efectivament hem vist que ahir són dos temes, consum i producció. Una part pot ser de ciutadà, i una altra part és de la indústria. Entonces, ahí hi ha que fer incidència política, hi ha que hem fet diferents campanyes d'alguna empresa molt coneguda d'indústria alimentària i
fem incidència política, presionem, estem ahí, poques que són, però bueno, es lo que hay. ¿Vale? Moltes gràcies. Adiós. Bueno, César, muchas gràcies. Moltes gràcies. Crec que ha estat molt interessant tot el que ens ha contat. Crec que ara tots podrem fer un poc una reflexió al voltant de totes aquestes coses que ja treballarem en el taller participatiu d'intentar reduir el consum de carn en el casal. I ens recordarem que la vida és la palma de la mà. Cadascú que se mire la seva mà, qui tingui la mà més gran podrà menjar més carn. I bueno, després d'estes dos vessants un poc de l'agricultura i la ramaderia, vull presentar a Antonio Monge, que ve de Heineken Espanya. Se'm va acudir que seria molt interessant tindre també és el responsable de medi ambient de Heineken i bueno, com és el nostre proveïdor de cerveses oficials, pues també està molt bé saber que n'hi ha empreses que han fet o que tenen un compromís amb el medi ambient i que volen fer les coses d'una manera diferent. I bueno, pues Antonio està així un poc per a contar-nos aquestes coses, a veure què ens sembla. Siento un poco raro aquí, pero bueno, lo primero, daros la enhorabuena por la iniciativa. Es una iniciativa muy interesante. Cuando Manuel me lo comentó, enseguida no dudé en decir que sí y acercaros un poco también el conocimiento a nivel industrial, ¿no? De un poco de lo que es la fabricación y elaboración de cerveza y todos los compromisos que estamos asumiendo últimamente, en los últimos años sobre todo, para reducir el impacto que tenemos en el entorno. Bueno, Heineken, para quien no lo conozca, cuenta con cuatro centros de producción en España. Tiene uno en Sevilla, la más grande, Jaén, la más chica, y luego Madrid y Valencia, que son fábricas de tamaño similar, ¿no? Entonces, llevándolo todo al entorno local aquí en Valencia, para que conozcáis un poco cómo funciona una fábrica, la podemos, se divide en 4 departamentos principalmente. Sería la parte de cervecería, donde hacemos la cerveza, entonces se hace y donde se almacena en bodegas. Tenemos la parte del envasado, donde se embotella la cerveza, la parte de logística, de distribución, y luego tenemos la parte de utilidades y servicios, que es donde se transforma toda la energía para todos los procesos productivos, y también contamos con planta de tratamiento de aguas residuales, ¿no? Entonces, como os comento, el impacto que tenemos en el entorno a nivel ambiental es importante. Cumplimos con controles de la administración muy potentes, pero también a nivel de estrategia, lo que es la parte de sostenibilidad está en el top 1 de prioridades, ¿vale? O sea, ya no es una cuestión económica, es una cuestión de responsabilidad, ¿no? Corporativa. Entonces, nada, los principales, para que entendáis, nosotros la energía que utilizamos energía térmica en forma de vapor, ¿vale? Actualmente estamos consumiendo gas natural, es un combustible que tiene ciertas emisiones. Y luego, en cuanto a energía eléctrica, sí que podemos decir que a día de hoy todos los centros de producción cuentan con energía 0% de emisiones. Es decir, es energía que viene de plantas fotovoltaicas y todas las fábricas se nutren de este tipo de energía. La estrategia antes de 2030 es que todos los centros de producción puedan contar con energía limpia, es decir, 0 emisiones. Para ello, pues, principalmente en la fábrica de Valencia se ha proyectado para el año que viene una planta termosolar, ¿vale? Estamos hablando de 6.000 metros cuadrados de extensión. Vamos a contar con paneles solares para aprovechar la energía del sol y producir agua caliente, que a su vez va a generar vapor, ¿vale? El vapor lo utilizamos principalmente para cocer el mosto, ¿vale? El mosto se cuece, luego se enfría con la energía eléctrica que contamos a través de compresores de frío y se almacena en bodega. Entonces, bueno, las hojas de ruta que estamos trabajando en todas las fábricas están enfocadas para que antes de 2030, más próximos a 2025, podamos tener todas las fábricas en 0 emisiones. Vale. Sí, sí. Sí. Muy resumido, muy resumido.
¿Alguna pregunta? Sí. Oye, les explícate cómo se hacía la cerveza aquí. Bueno, bueno, ahora si queréis cuento esa parte, pero bueno, sí, No, digo que, hablando del tema del costo, de todo lo que necesitamos y toda la cantidad de agua que se utiliza para gastar, para producir cerveza, estábamos en 8 litros por litro y ahora, efectivamente. si no me equivoco, hemos bajado. Me he enfocado en la parte de energía, evidentemente, la parte de agua. España es una zona de estrés hídrico. Hace unos 15-20 años veníamos consumiendo del orden de 7-8 litros de agua por litro de cerveza producidos y para el año que viene estamos apuntando al indicador de 3 litros de cerveza por litro producido. Sí que se ha desarrollado también en la zona de Valencia el proyecto Cañaveral. Es un proyecto en el cual nosotros lo que es el vertido de agua residual lo vertemos al barranco del Pollo, que luego pasa a una siguiente depuradora. Y se ha trabajado en ese barranco, se ha desarrollado un proyecto de manera que hemos sido capaces de devolver al medio por los cauces naturales el volumen que hacemos en cerveza, lo hemos devuelto al medio. O sea, de una manera también se ha aportado en ese sentido para la parte de agua, siendo España, como digo, una zona de estrés hídrico. ¿Vale? Estamos bastante perseguidos en el tema del agua. Luego también a nivel ambiental contamos con sistemas de gestión ambiental, estamos certificados por AENOR y ya no nos limitamos únicamente a lo que nos pide la normativa, que al final se nos exige cumplir con una autorización ambiental integrada, que no es más que un marco que recoge las condiciones en las que podemos explotar nuestra instalación, cumplimos con todo y para eso nosotros es lo básico y vamos a más, ¿no? O sea, si otras industrias se pudieran adaptar, ¿no? Y fueran capaces de desarrollar su producción emitiendo 0 toneladas de CO2, pues sería todo ya mucho mejor. Además, hoy creo, si lo he leído hoy es un día que creo que estamos de enhorabuena. Se ha descubierto en California, se ha desarrollado un experimento a través del cual que por fusión nuclear se va a poder conseguir energía inagotable y realmente limpia, con lo cual hoy estamos de enhorabuena, lo veremos a lo mejor en las próximas décadas, pero justamente hoy he podido leer esa noticia, es una grandísima noticia. Una pregunta a nivel de clientes de grandes superficies y grandes. ¿Os exigen también, que has dicho que tenéis controles de la administración, pero aparte los clientes también os exigen unos estándares a nivel de medio ambiente? No, el cliente no nos exige no es una exigencia que venga como contrato con el cliente. Sí que es cierto que por el hecho de estar certificados por AENOR, tanto en calidad como en medio ambiente, ya es un sello que refleja que las cosas se están haciendo bajo un marco normativo estructurado. Pero no te exigen tener una AENOR. No conozco ahí la parte comercial, pero no creo que sea una exigencia como tal. No lo es. Dicho por eso. Por desgracia, porque sí. No, pero sí que es cierto que... Es cierto que hay algunas superficies que nos piden el producto con un envase con menos cosas y a cambio de abaratarlo, o sea, los posts esos que están para las cosas que no están envasados. Pues eso pues son bien. O a nivel de proceso productivo, el proceso de elaboración de la cerveza es muy simple, es decir, se recibe la materia prima, la malta se mola, se utiliza agua, se genera el mosto, se cuece el mosto, luego se enfría, se almacena en bodega, se enfría, utilizamos el vapor, como decía, para calentar el mosto. El frío se produce a través del funcionamiento de una serie de compresores que transforman la energía eléctrica en energía frigorífica y luego se envasa. Es decir, aparte de los proyectos que os he comentado, todas las fábricas del grupo desde hace mucho tiempo, pero principalmente en los últimos 15 años, estamos inmersos en proyectos bastante ambiciosos en mejorar la eficiencia. O sea, por una parte estaría conseguir fuentes de energía renovable, que es lo ideal, pero luego, por otra parte, si vemos el funcionamiento interno, lo que nos estamos centrando es en mejorar la eficiencia, es decir, en producir la cerveza muy buena con la menor energía posible. O sea, se trabajan las dos líneas. Por ejemplo, también teníamos hasta hace poco, liberábamos CO2 al aire que es el que produce la cerveza y por contra comprábamos CO2 a una empresa, CO2 para empujar, porque la cerveza cuando empujan por la calle para llenar las botellas se empuja con CO2 y ahora ya hace años que hicimos la planta de recuperación de carbónico ya primero no liberamos CO2 al ambiente y segundo nos ahorramos el dinero. El CO2 al final es una materia prima más que se utiliza, como bien apuntó Manuel, se utiliza principalmente para que no se oxide la cerveza, se utiliza en la fase de filtración y de embotellado. Entonces, nosotros en la fase de fermentación se genera ese CO2, es decir, cuando la cerveza entra en contacto con el mosto, entra en contacto con la levadura, se libera CO2. Entonces, con las plantas de recuperación de CO2 lo que hacemos es recuperamos el CO2,
le damos una fase de lavado, le quitamos ese olor. El CO2 en principio es un gas inoloro, pero al venir de la fermentación arrastra muchos aromas. Le quitamos ese olor, lo secamos y lo almacenamos para luego distribuirlo. Entonces, somos autosuficientes en cuanto al CO2 y no compramos. O sea, simplemente pues, todo lo que se genera en la fermentación luego se reutiliza para filtrar y para envasar. Bueno, pues con la intervención de Antonio habríamos acabado el club de les històries de Wii, perquè teníem també la visita d'un regidor i un altre altre càrrec de l'Ajuntament, però no estan. O sigui que, bueno, en això acabem. Jo crec que tampoc mos cal que vinguin. Bé, i ara començaríem un poc el torn de preguntes o de reflexions o de comentaris, el que vulgueu dir de, jo crec que totes les coses superinteressants que hem escoltat esta nit. I, de fet, en el xat del canal de YouTube on s'estava tot fent en directe, Miquel Canela, des de Holanda, ens diu que recomienda hacer campañas de reutilización de sobrantes a nivel de comunidad. Hay fondos de la Unión Europea para promover todo tipo de usos, como el anunciado por Victoria y Cecilia. Luego, del consumo de carne, nos dice, a nivel individual podemos colaborar para reducir el calentamiento global comiendo menos carne. El consumo actual de carne es largamente excesivo y poco saludable. Y mejor hablar de mejorar la salud a través de reducir el consumo de carne. Bueno, pues... Miquel, muchas gracias por estar desde Holanda escuchando y estando aquí presente. Eso es Miquel Canela. I, bueno, pues en això obri el torn de paraules, però si n'hi ha algú que vol preguntar als intervenients, si vol comentar, dir, queixar-se, suggerir. ¿No? Pues nada. Pues con esto y un bizcocho. Quina vergonya, que té vergonya. Ui, sí. Bueno, pues si ningú no vol dir res, jo dono de nou les gràcies a Victoria, Cecilia, a César y a Antonio. Gracias por venir, gracias por dejaros liaros en este club y gracias a los asistentes y asistentas y nada, y ya está, se acabó. Y nuestras magníficas casaleras Lola y Marcela nos han preparado una pequeña picada para que no nos vayamos con el estómago vacío después de hablar tanto de beber y de comer.